és el primer any que anem a hotel, perquè això és un hotel, i sempre havíem anat a casa de colònies que potser no tenien tantes coses. Les habitacions hi caben 6 persones. M'ho passo molt bé. I a més, jo que sóc un nen que m'agrada dormir, ahir vam callar tots i vaig poder dormir bé. Thank you.